Buenos días. Hola, lots. Benvinguts al vídeo d'avui. Avui toca vídeo intens. Som als Pirineus, hem vengut els al·lots als Pirineus a fer, pues això, 5 dies de ruta i bé, ahir vàrem arribar tots al vespre sobre baixa a Barcelona i ens vàrem pegar una cotxada de 4 hores fins a aquest pàrquing, que és el començament de la ruta d'avui, i el que farem avui serà anar a dormir a un refugi d'aquests tope d'alumini, d'aquests que donen amb helicòptero i els foten allà. El plan és arribar al refugi, deixar com a coses i tal, en plan, tomar el refugi, pujar a un pic de 3.000 metres i després tornar a dormir al refugi, a veure si s'acompleixen el plan. Però bueno, hem hagut amb una furgoneta aquesta vegada perquè el viatge anterior que vam fer de Pirineus el vam fer amb una furgo de 7 places, bueno, gegant, i era molt fotuda de conduir, i aquesta vegada som 5 i hem vengut amb una furgoneta més petita, hem vengut amb això. La veritat que me mor de ganes, tio. Els temps no pareix que estigui molt bé, la veritat, està molt ennuvolat, ha plogut un poc i tal, però bueno, jo crec que ha mirat els temps i a partir de les 4 de sobre baixa atura de ploure, me mor de ganes, tio. Però bueno, vaig a presentar a la crew del viatge, que ara estem fent motxilles i la veritat que igual molesta un poc. Enric, com estàs? Preparat, full croissant per començar a pujar, escalar, fer un 3.000 i dormir a un refugi tini. Un refugi tini d'aquest d'alumini així super instagramer. Sí? I esperen que no hi hagi ningú i que puguem dormir, perquè si no haurem de dormir a la Estàs nerviós o no? La veritat, no, estic tranquil, estic nerviós per si ha de ploure un poc. Bueno. Però bueno, en cas de que plogui, haurem de fer aguantar com se diu? En Bellingham. Goggins. En Goggins, això. Aquest, i parlant, tio. Molt bé, a tope. Tinguem el Jorge. Jorge, com estàs? Pues muy bien, de matina. ¿Estás Hay nervioso? que comenzar una hora tarde, pero de locos. Estàs nerviós? No. No? Me preocupa un poco la rodilla, igual que en el torrent en el Yucapeu. Bueno. Pero, cosas que pasan, cosas que cosas. Tu vas dir que te vas menjar el Yucapeu, una No, es orfidal. un pan ibuprofeno de un gramo. Ahora voy ya me he puesto mi trombocit y a correr. David, com estàs? Fetem. Es literalmente un granjero moderno que está. Estàs nerviós? No, la verdad, tranquil·let. Tranquil·let. Pues trobarem 15 persones en el refugi. Vale. Dormiremos en suelo. Darrer integrant del grup, el més preparat montañero. Estic concentrat ara. Joan, saluda, tio, saluda un poc. No estic massa preparat per aquesta situació. Sinceritat. Yo diría que preparat. Viatge. La cosa és que estem a dissabte, per tant, ja tenen una tendència a que hi hagi més gent circulant per la muntanya. I clar, i el refugi en el que anem té 9 places només. I nosaltres pujàvem super tranquils, contents, aturant a cada catarata que vèiem, tot superbé, i de repente veiem un grupo de 10 persones passar-nos, tots ens han de dormir, cap tenda. I nosaltres, bueno, tocarà apretar. Estem fent a tota llet 400 metres de desnivell amb 2 quilòmetres només. I està sent durillo. Per tant, volvem al refugi. Estic suant, un desgraciat. I ja veiem al refugi. Vale, és com apretar. No sabeu res. Però bueno, ja estem a prop. Bueno, lots, després d'aquesta pujada monumental ja hem arribat a una zona esplanada i en teoria el refugi hauria d'estar a prop. Encara que he de pujar un poquet, però està a prop. Lo que bueno, esperem poder dormir, que ningú mos el pispi, tio. Perquè tenim un grup d'aquell grup de 10
Preocupa. Però bueno, hem arribat a una esplanada, tio, que mira que està guapíssim, tio. Està tot ple de boira, ja s'està dissipant un poc i bastant guai, tio. Anem a seguir, a els darrers 200 metres i a tope. Al·lots, allà anem. Estem aquí ja. Falten, segons el meu rellotge... Ui, m'he perdut. Falten, segons el meu rellotge, 200 metritos encara. Perquè no estem anant per bastant pla. Però bueno, ja ho veiem almenys, tio. Vamos, que ja mos queda res. Bueno, lots, ja hem arribat al refugi. Vaig a mostrar-vos el refugi per de dins. Vale. Una taula aquí. Vale, tot això són llits. Vale. I tot això són més llits d'aquí. I veig que està petat de motxilles. Vale. Perquè... perquè no som els únics que dormim. Durant des de matí ha anat arribant gent. I som de més 10-12 que dormim aquí. I bueno, compartirem llits, perquè crec que només té 6 places o 7 places. I no hem de compartir llits i, bueno, a veure qui ronca més durant el vespre. Però, bueno, ara el que farem és dinar i després anirem cap a dalt, cap a Espic que volem fer, que crec que també és una pujada guapa. Per tant, això, dinam, descansar un poc i per arribar. Ja sobre baixa, són les 3:30 o així. Anem a coronar la muntanya que està just de vora del refugi, que està a 3.000 metres. Deixem el refugi enrere i serà pujar i tornar a baixar. I esperem que no ens pigui cap tormenta, ni sa foscor, ni res. Ara anem molt més lleugers de pes, per tant no hauria de ser tan problema. Pujar ràpid, per tant esperem que tot vagi bé. I res, això és el que mos espera, tu. Joder, des d'aquí sou feu. Això mos espera. Adiós. I en Richie i en David, que van per allà de Cabres Monteses. Al·lots, mos veiem a dalt, desitjau-mos sort. Uf. El refugi està aquí. Estem aquí dalt, quasi a dalt de tota la muntanya. I mireu on som. Chaval! Per si no se nota. Apagues, satura el vídeo i fer zoom i tornar. Anem a no estampar el dron, ni que se l'endugui el vent, ni la muntanya. Així que a resar un poc. Locos. És superpoder. Hòstia puta, tu. Hòstia, tu. Hòstia puta. Bueno, lots, estem a 2.700 metres. Doncs que és retirada, però no podem badar. Així que, va, anem tirant, que ja arribam. Vamos! No hem pogut conquerir el món que volíem fer, bàsicament perquè estava a 3.000 metres d'altura i, bueno, a partir de 2.800 això s'estava posant bastant complicat. Han canviat i és que mira això, tu, mira les vistes que tenim, perquè això tampoc ajuda. Ja, no s'ha mogut res, David està per allà. Però bueno, la veritat és que encara mos queda baixar, el qual és un reto bastant fotut i, bueno, no hem acabat la travessia, per tant, anem a donar-li perquè això està fotudet.
Però bueno, home, estic bé, no te preocupis. Estem de tornada ja. Estem darrere baixada i és veritat que aquestes vistes són una locura. Llastimosament la muntanya ens ha derrotat. La cosa és que la ruta que estem seguint, per lo visto, s'ajuntaven moltes rutes. És a dir, hi havia moltes fites, que són aquestes pedretes que posen perquè tu sàpigues que estàs seguint el camí i clar, hi confonia. I nosaltres n'hem seguit una. Hem arribat a un moment on era bastant difícil avançar, havies de quasi pujar amb un desnivell brutal i tal, i estem molt preocupats de no fer-nos mal, i clar, anant alerta amb el que fèiem, mos han passat un desvio a la dreta, i clar, hem arribat a una zona on es té a 2.900 metres, tot ple de nívols, que se veien unes vistes increïbles, que he pogut fer alguna foto, però és que no he gravat quasi res perquè estem tensos en aquell moment. Hem arribat a un punt que ja no ho veiem bé, no veiem camí, i hem dit, bueno, pues renunciem i el següent ja arribarem a 3.000 metres, així que res, vos deixo amb aquesta vista. I res, moltes gràcies per haver vist aquest vídeo, estic supercontent de que hagueu arribat fins aquí. Moltes gràcies i res, fins al següent. Adéu!